Bueno, doncs un europeu especial, amb moltíssimes ganes de que comenci ja. Crec que hem fet una molt bona preparació i l'afrontem amb màximes garanties. La veritat és que no, la veritat és que ens ho prenem com a una il·lusió el fet de poder jugar davant de la nostra gent, més que una pressió, jo no veig que sigui una pressió, al contrari. Gaudir-ho al màxim, de poder jugar davant de la gent que ens ha vist créixer i que sigui un valor afegit. Sí, ens encantaria, va ser espectacular. Jo en tota la meva vida mai havia vist l'Ateneu tan ple i la veritat és això, com dius tu, feia goig i esperem que ens hi puguem aproximar i si podem repetir, doncs millor que millor. Bé, la convivència ha sigut molt fàcil perquè hi ha un grup humà molt bo, ens coneixem tots des de fa molts anys i bé, jo crec que, com he dit abans, hem fet una preparació molt i molt bona i per afrontar amb màximes garanties intentar quedar campions. Sí, jo crec que l'Ateneu ja és especial per qualsevol jugador d'hoquei, doncs els que hem tingut la sort de ser d'aquí o que hem tingut la sort de poder disputar alguns anys a jugar amb el Noia, jo crec que encara és més especial el fet de poder jugar en europeu en una pista que ens agrada molt i en un poble que respira hoquei. Jo crec que el punt més fort és que som un equip, que qualsevol jugador és igual d'important que el del costat, tothom té un nivell molt elevat i on no arribi un arribarà el company.